La salut comença pel que mengem. Els productes ecològics estan agafant cada vegada més força, sobretot els productes hortícoles. Anem a parlar amb David Bosch, ell és el propietari i gerent de l'Horteta de Greta i és un dels que més sap de producte ecològic a la Comunitat Valenciana i jo diria que quasi d'Espanya. Veritat, David? Bon dia. Bon dia. Bueno, n'hi ha molta gent que sap molt. Jo simplement sóc un llaurador més. Bueno, però un dels que més sap eres tu, David. La veritat és que el tinc prou controlat. Olé. Conta'ns com comença la teua aventura amb el producte ecològic, amb tot el que té a veure amb l'agricultura. Com comença la història de l'Horteta de Greta, David? Per posar en context a la gent. Doncs bé, la veritat és que jo vinc d'un sector complicat de la crisi de la construcció i buscava reinventar-me i buscava una vida una mica més sana i em dono compte dels problemes que n'hi ha en l'alimentació, la quantitat de productes que n'hi ha de químics, tot el que es tira. Entonces, busque un camí per a crear una forma de vida i trate d'intentar menjar més sa, de produir productes sans, de buscar la qualitat en el sabor, perquè la qualitat moltes vegades molt la venen en l'aspecte i ahir n'hi ha un gran problema perquè crec que els sabors estan perdent-se. Entonces, després de fer un sondeig, veig la valoració de tratar de buscar els sabors i acudisc als bancs de llavors de Generalitat Valenciana, a l'Estació Experimental Agrària de Carcaixent, parlen en l'IBIA, el banc de llavors en la UPV i el banc de termoplasma. I entonces tracte de buscar llavors i es comença a fer proves. En el 2019 comencem a caminar com a productors ecològics, vaig plantar en el camp, jo tratava de portar a la gent al camp, al principi era algo complicat, la veritat és que em costava un poc, una mica vaig tindre que fer inclús alguns mercats per poder treure el gènere al principi, però finalment això s'ha posat en marxa, comença a funcionar en el 2020, la gent comença a vindre a collir i hem anat perfilant també un poc, tratant d'acostumar la gent a anar al camp i l'únic que tracta ara és de buscar noves iniciatives, noves maneres de portar la gent al camp, que no es perguin els nostres ADNs, que tot el que són les nostres llavors i les varietats tradicionals valencianes, jo em dono compte que planto tomàquets i si tinc 25 varietats, les 25 tenen bon sabor. No compren quan vaig a supermercats, no comprenia per què i avui em dono compte que és per aquesta ànsia que tenim per produir més quilos i fer més quantitat i simplement tracta de fer com s'ha fet tota la vida, deixar les plantes anar al seu ritme, fer rotacions de cultiu, del cultiu ecològic i al mateix temps pense que és l'únic camí que li veig a l'eixida com a opinió personal a l'agricultura i pense que tot el llaurador que vulgui funcionar va tindre que passar a defendre el seu producte, n'hi ha que plantar-lo i n'hi ha que vendre'l fins al final. Entonces, he perdut l'àudio, no sé si estàs dient... No te preocupes, no, estic així, és que estava escoltant-te. David, és precisament el que t'anava a preguntar, no? Que estem molt acostumats a la cosa ràpida, anar al supermercat, agafar ahí el primer que n'hi ha i suposo que no sé si la gent té molta consciència de que el producte ecològic no té res a veure en el que nosaltres podem trobar moltes vegades en els supermercats, en les grans superfícies i suposo que la gent que de repente un dia se li ocorrís anar al camp a agafar el producte ecològic, torna, veritat? No és una experiència que se perd. Bé, la veritat és que tot el que està venint trobo algo nou, que és una experiència. En el sistema de compra al que ens hem acostumbrat culturalment avui és anar al supermercat i si ens donem compte, quan estem en les cues, dona igual de quina marca o de quina cadena de supermercats estem, tot el món anem en presses mirant quina cua és la més lenta, al fi i al cap treballem i guanyem diners per a viure, l'alimentació és una part molt important per a nosaltres i s'ha convertit el comprar en un estrès, Pense que la gent que som ecològics podem demostrar a la gent que n'hi ha altres formes. Es pot disfrutar del comprar, per supost, de triar els productes, de poder seleccionar-los. Entonces, jo així a la gent no busque que vinguin, compren i se'n vagin. La gent ve, passeja pel camp, es tria la tomaca. Jo no vull que la gent s'emporti 5 quilos o 10 quilos. Vull que un dia a la setmana vinguin en família o sols, que passegen per el camp, que es trien la tomaca que vulguin, que puguen collir-se el producte. Evidentment, hi ha molta gent que el tema de collir no li agrada, no? Entonces, tot el que som empresaris d'alguna manera hem de tratar de facilitar per a tot tipus de client. Hem de pensar que el client no actua només d'una manera
Entonces, com a última iniciativa, per exemple, he muntat una tenda així en el camp. No sé si vaig a provar a acostar-me perquè la pugueu veure, inclús si voleu que parlem d'algun dels productes ecològics, de lo que estàs comentant. Perquè estem veient darrere teua, David, la teua oficina de treball, no? És la teua oficina, tot el que te rodeja. No, això que esteu veient així darrere és... He muntat la primera tenda, el primer supermercat ecològic en el camp. En Espanya no hi ha ningú supermercat que estiga dins d'un bancal. La conclusió és molt fàcil. Si en els supermercats, en aire condicionat, en clima, estan tratant d'emportar-se un producte que es deteriora, com puguen ser les tomàquetes, els pimentons, i com pot ser que en el camp ningú ens plantejàrem tindre sucre, sal, oli, productes ecològics que no es deterioren. Com podeu veure, és que tinc la imatge volta i vaig al revés, però bueno. No, però estem veient perfectament, David. Claro. Bueno, pues el plantejament és que la gent quan vinga al camp ja no compra només el que és el producte produït en el camp, sinó tot el que tenen els supermercats, les grans superfícies, nosaltres ens podem permetre tindre-ho en el camp sense ningú inconvenient. Com podeu veure, n'hi ha un supermercat muntat, que va a la inversa ahí, muy bien. Bueno, trate de que vegeu un poc, tinc les hortícoles, per lo que parleu, són coses com, per exemple, esta. Quan parlem d'una tomaca, hi ha gent que quan veu una tomaca així diu és que això és una tomaca lletja. Pues, jo vos dic que d'aspecte possiblement no tinga l'aspecte al que estem acostumbrats, que no vol dir que sigui millor. Evidentment, un producte que es recolecta verd, es passa per una càmera, evidentment no té ningú colp en l'exterior, no... Els àcids s'han convertit en glucosa en una càmera, en una humitat controlada, en una temperatura controlada. Tot això maura en plantes. Jo crec que el sabor... Així hi ha gent que quan passa per la porta ja em diu és que l'olor a tomaca és bàrbara. Este cap de setmana 450 quilos de tomaca estigueren calculant, entre 4 i 500 quilos. De quedar un centenar. Era el primer fin de setmana i s'han venut 350 quilos de tomata. Ostres! Tota la gent que està venint, hi ha gent que està aquí mirant, me diuen, és que em menjo la tomaca i m'agarren ganes de plorar, és que és lo de quan jo era menut dels meus pares. Correcte. Bueno, es tracta de que el llaurador haguem d'espavilar i haguem de, en tot el tema de comercialització, que pareix que sempre s'ha depositat en altres persones, que han acabat, com sempre, estrangulant el llaurador i l'únic que no guanya diners és el que realment treballa. Entonces jo entenc que puguem, mira, si podeu veure així darrere mi, des de dins del supermercat, a veure quin supermercat en alguna gran ciutat. Quines vistes! Unes vistes com les que tenim així darrere. A més, són unes vistes no estàtiques. Encara no està tot acabat, la tenda acabem d'inaugurar, com vos dia. Ara, fent així darrere, tenim la primera fase del tomacar, perdó, la segona fase del tomacar. Darrere tenim el primer laberint ecològic d'Espanya, perquè els xiquets puguen jugar i plantegem fer un tema d'excursions i ja anirem comentant-ho. I darrere tenim la primera fase del tomacar. Però tots els que fem en ecològic tenim que fer rotacions de cultiu. Què vol dir la rotació de cultiu? On tenim plantada ara una tomaca, que és una solanàcea, l'any que ve no podem tenir una solanàcea. Hi ha que plantar una lleguminosa, una cucurbitàcia o canviar de família. Evidentment, les vistes que tenim des de dins de la tenda ara, l'estiu que ve seran totalment diferents. Serà un altre sistema d'encanyat, serà un altre sistema de cultiu i el que es tracta també és que la gent pugui veure alguna que no... crec que no està vist. En Espanya tenim, a mi, per almenys, en València, potser era molt propi, tenim un panterri dels més bonics del món i considere que no estem explotant-lo. Els llauradors tenim una gran tasca que és ensenyar a la gent les feines que fem. O sigui, quan parlem de les barraques que es fan per les tomaques, les bardisses de les batxoques, els encanyats dels pimentons, de les albergínies, o quan muntem tot el sistema de barraques del garrofó, jo tinc, per exemple, així 700 metres d'encanyar de garrofó, que podem estar parlant d'unes 3.000 canyes que s'han plantat i, com bé vos ha dit, que n'hi ha que fer rotació de cultiu, la pròxima campanya tot això va fora. És una altra cosa, serà una altra cosa, una altra vista. Pues, David, jo crec que és el moment ja de dir-nos exactament on estàs, perquè tenim que anar a veure't, a visitar-te, a disfrutar i sobretot d'emportar-nos aquest producte ecològic tan meravellós que produïsses allà en l'Horteta de Greta. On esteu? Molt bé, doncs estic entre Corbera i Alzira, justet molt proper de l'Hospital de la Ribera, a 6 quilòmetres de l'antic peatge del Gemesí. I és molt fàcil de trobar-me perquè estic en tots els llocs. Podeu buscar en Google Maps i quan poseu Horteta de Greta us apareix ubicació, horari, des de tota la contornant hi ha cartells en tots els cruces.
En un principi obric de dimarts a divendres, de dimarts a dijous totes les vesprades, em sembla que és de 7 a 9, els divendres de 6 a 9 i els dissabtes obric matí i vespre i diumenge tot el matí. Teniu l'horari en Google, podeu buscar en la pàgina web www.hortetagreta.es, estic al Facebook, al Twitter, a l'Instagram, quan li poseu a Google Horteta. Per qualsevol racó pot aparèixer, David. Pues, David, moltíssimes gràcies. Un plaer parlar amb tu, un plaer conèixer tot el que t'envolta i tenim aquesta cita i aquesta visita pendent. Aniré a la meva companya Jessica per al seu programa Agronatura perquè volem conèixer més coses que se'ns ha quedat avui el temps curtet per a parlar de tot. David Bosch, moltíssimes gràcies i enhorabona una vegada més. Vinga. Bon dia. Bon dia. Nosaltres fem una xicoteta paradeta per a la publicitat i tornem, sí que sí, de seguida. Fins ara.